Hola, benvinguts i benvingudes un dia més en aquestes càpsules. Avui seguim parlant dins de la gran ventall que és la tristesa. Avui parlem del dol. I el dol és l'adaptació natural que pateixen totes les persones davant una pèrdua. És el temps que necessita la persona per adaptar-se i encaixar que allò que teníem ja no ho tindrem mai més. Generalment parlem de dol per mort, perquè s'hagi mort alguna persona, però també podem parlar de dol per la mort d'una mascota o també per canvis que haguem viscut al llarg de la vida. A vegades, el deixar la feina, a l'entrar a la jubilació, pot ser un procés de dol molt potent per a algunes persones. Llavors, qualsevol canvi que impliqui una pèrdua, un canvi de domicili, una separació, un canvi de feina, un deixar la feina, tot això són dols que hem d'aprendre també a gestionar i a deixar-nos el nostre temps. Amb la situació de pandèmia que hem viscut, segurament hi ha moltes persones que ara mateix estan de dol. La situació estranya és que és un dol que està aïllat, que està confinat. Normalment, quan estem en un procés de dol, el que ens ve molt de gust, el que ens ajuda, és la companyia d'altres persones amb qui compartim el mateix sentiment de pena i de pèrdua. Llavors, amb la situació que hem viscut, això no ha existit. Llavors, els dols s'han viscut de manera individual i les famílies, en alguns casos, no s'han pogut ni trobar per fer el comiat o el ritual que necessitaven per dir-li adéu a les persones estimades que han marxat aquests dies i aquests mesos. Llavors, què podem fer amb aquesta situació? Hem de tenir en compte que en aquest període de dol no només sortirà la tristesa, perquè la tristesa la tenim ja entesa dintre el període de dol, però també apareixerà la ràbia, apareixerà la culpabilitat, potser apareixerà fins i tot l'alleujament de sentir que ja no, de que aquella persona està bé, llavors ens sentim alleugerides pel que ha passat i apareix culpabilitat. Poden aparèixer moltíssimes emocions associades. Tot aquest dalt i baix d'emocions, aquest garbuix, aquest no saber què sentir, aquesta ràbia, aquesta irritabilitat, formen part del procés de dol. Són emocions i reaccions naturals que hem d'acceptar, que ens poden passar, i si ho entenem, ens és molt fàcil poder-les gestionar. Què podem fer o què ens podria ajudar a tenir un procés de dol, bueno, a fer que el procés de dol continuï o vagi avançant? Segurament, en alguns casos, ens haurem quedat sense poder-nos acomiadar d'aquesta persona. Llavors, escriure una carta de comiat per agrair tot el que ha significat per nosaltres ens pot ajudar. A vegades n'hi ha prou amb anar als llocs especials o als llocs simbòlics o fer allò que fèiem amb aquella persona per poder-la recordar i poder-la homenatjar. També ens pot servir parlar-ho amb altres persones i fer-la present, que la recordem i que la trobem a faltar. Tot això que ens ajuda a treure, a exterioritzar aquesta pena, ens ajudarà després a poder elaborar un dol de manera més sana. Algunes famílies també se'ls ha recomanat que puguin fer un petit homenatge més endavant o marcar una data significativa on es faci un homenatge, on ens puguem trobar i reunir tots de manera més o menys segura, depèn de les situacions i on ens trobem, i llavors en aquest homenatge poder posar o la música que l'escoltava aquella persona o llegir un text o plantar algun arbre, si volem, de manera simbòlica, qualsevol cosa que sigui. Ens trobem tots avui i recordem aquesta persona. Si ho deixem passar i diem, bueno, ja ha passat, el que ens trobarem és que tothom, de manera individual, tindrà aquesta necessitat de poder retre-li homenatge a la persona que s'ha mort. Després, és molt més recomanable fer-ho en companyia, fer-ne un ritual. I quan faci l'any de la seva mort, també pot ser una data especial per tornar-nos a trobar i dedicar-hi uns pensaments, una lectura de poesia,
posar la música, tirar alguna cosa en un lloc simbòlic, tot el que se us acudeixi. Com més personalitzat i més a veure tingui amb aquella persona, més ens ajudarà. Evidentment, anar al cementiri també ens pot ajudar a parlar-ne i a fer molt més real aquesta pèrdua. Penseu que el dol ens pot durar bastant temps, llavors ho anem deixant i l'ideal és entrar i sortir del dolor. És entrem en el dolor, ens hi quedem una estona, plorem per aquesta persona i una vegada hem tret, sortim i busquem altres activitats que ens ajudin a connectar-nos amb la vida. Després entrem en el dolor i ens connectem amb la vida. Entrem en el dolor i ens connectem amb la vida. I recordeu una cosa, si sentim tant dolor és perquè hem estimat molt. Llavors aquest dolor és amor també, no ho oblidem. I l'amor és vida. D'acord? Ens seguim veient a les properes sessions. Una abraçada.